arribat de presta. Estàs llegint un llibre. Tu, que no llegeixes ni les lletres de socolista? No! L'he comprat per estabilitzar la taula del menjador, que ja saps que balla. I d'Anna Maria de la Pau Gené. Mira, tu ja saps que em pens. No se pot ser guapa i llesta a la vegada. Qualque cosa deu amagar. No serà que li tens enveja? Enveja? Sí. Jo? Per favor. Però si deu anar operada fins a ses pipelles. Manel, no m'enganis. Aquí passa qualque cosa. I ara? Avui és un dia ben normal. Tant com si anem a ser el des gata. Manel, prou! Aquest llibre deu ser de qualcuna que amagues dins l'armari. I se cerca deu ser tan petarda com Anna Maria de la Pau. Petarda? Ara ja és el títol de la meva pròxima novel·la. Cartes per una petarda com tu. Què hi fa Anna Maria de la Pau Gené sortint del nostre armari? La Maria de la Pau Gené ha sortit de l'armari. Escolta, tu no passes aquesta cara, tampoc, Perquè a mi els homes m'agraden amb bastanta més barba que tu. I aleshores? Mira, passa que m'estic documentant, perquè faré una novel·la sobre els mascles, les balears. I d'amb aquest en temps per fer 4 trilogies, perquè més roquell no en trobaràs cap d'altre. Ai, no! Tampoc no fa falta. Tu sabies una cosa? Mira, de cada 5 homes a les balears n'hi ha un que és infidel. Ai, Maria de la Pau, en saps tant sobre els homes? Jo podria aprendre tant de tu. Per què no anant de marxa i comprovant l'estadística? M'hi apunt. Vinga, anem. Per sort no mos han aplegat. Ai, sí, quina sort. Que és deguda Anna Maria de la Pau Gené, Li demanaré un autògraf. No!